Una vegada més, els monoplaces amb difusor tornen a marcar la diferència en els entrenaments lliures del Gran Premi de la Xina, que han acabat aquesta matinada. El Williams a TV3 estarà marcat pel motor, al vespre dominarà el futbol. Per començar, a les 8 podran seguir en directe el Getafe-Barça. L'expedició blaugrana viatjarà aquest matí amb l'objectiu d'acabar amb les dificultats que tradicionalment s'ha trobat al Coliseum Alfonso Pérez. Si les petites molèsties que té no l'impedeixen jugar, Valdés celebrarà avui 300 partits com a blaugrana. Gaspar ha parlat en les últimes hores i ho ha fet per regalar una peculiar recomanació als socis del Real Madrid. L'actual president del Sant Andreu els ha assessorat sobre la candidatura de Florentino Pérez a la presidència del Madrid amb aquest particular consell, al més pur estil Gaspar. I no es pot permetre el luxe de fallar si vol mantenir la pressió sobre el Barça. Marcelo i Sergio Ramos podran tornar a entrar als plans de Juande, mentre que Guti és baixa per sanció. L'emoció del futbol continua amb una nova final per a l'Espanyol. L'equip farà avui l'última sessió d'entrenament abans de rebre demà a la tarda el Racing. La gran incògnita per aquest serà un partit que podran seguir pel 33 a 2:15 de la tarda. I en tenis, Rafa Nadal s'enfrontarà avui a Andy Murray en les semifinals del Masters de Monte Carlo. El número 1 del món va jugar ahir 2 partits i es va desfer de Lapentti primer i de Ljubicic després per col·locar-se sense problemes a les semifinals. Djokovic i Wawrinka jugaran l'altre bitllet per la final.